Molt bé, director, moltes gràcies. Moltes gràcies, sobretot per haver-nos acollit en aquesta casa, a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, a la qual doncs, avui tenim el privilegi d'encetar tot un procés d'informació, sobretot informació i debat, perquè el que es tracta aquesta jornada és de poder transmetre-us, diguéssim, això que portem tant temps, que és la llei de territori, o l'avantprojecte de la llei de territori, però sobretot també tenim, per nosaltres és molt important després, al final, doncs, amb l'estona que tindrem, poder saber doncs, dels vostres dubtes, de les vostres opinions i de les vostres aportacions. De fet, doncs, quan l'altre dia, el dijous de la setmana passada, es va publicar l'edicte d'aquesta llei, per tant, es va oficialitzar l'inici de tramitació de la informació pública, doncs, suposa un pas molt important per qualsevol, diguéssim, iniciativa legislativa, però sobretot nosaltres aquí tenim un gran interès de poder compartir i debatre. Bé, en tot cas, explicar en què consistirà el programa, diguéssim, d'aquest matí, d'aquesta jornada. Doncs, al llarg d'aquesta propera hora, hora i quart, jo mateix doncs, explicaré genèricament en què consisteix el tema, diguéssim, la llei de territori, una mica els principals objectius, reptes i tot allò que ens ha portat a fer aquesta llei. Després cap allà, em sembla que està previst cap a les 11, 10:30, 11, hi ha previst un descans de mitja horeta, i després entrarem, ja aprofundirem en el que és, ja és el text normatiu, el text articulat, el que en diem l'avantprojecte de la llei de territori. I en aquest sentit doncs, tenim la Rosa Vilella, subdirectora general d'Estratègies Territorials i Coneixement, la qual doncs, exposarà una part del relat d'aquest avantprojecte, i després en Josep Maria Aguirre, professor de Dret Administratiu de la Facultat de la Universitat de Girona, el qual, a més, doncs, hem tingut el privilegi doncs, de que ha estat el relator, diguéssim, d'aquesta llei, i per tant doncs, ens explicarà també sobretot des del punt de vista jurídic, des de tots els punts de vista, però sobretot jurídic, doncs, també el contingut normatiu d'aquesta llei. Per tant, al final, doncs, cap allà a l'una i mitja, disposarem d'una mitja hora, tres quarts d'hora de debat, de preguntes, d'intervencions, doncs, per poder aclarir-se i poder nosaltres també rebre aportacions de les que vosaltres heu sigut tan amables de fer-nos aportar. Dit això, doncs, si et sembla... director, doncs, Exacte. Molt bé.
Ah, sí. Sí? Va, molt bé. Molt bé, si els hi sembla, doncs iniciem aquesta primera part de la sessió d'aquest matí. És una sessió molt, molt intensa, diguéssim, amb molt contingut, i per tant doncs, anem a desenvolupar aquesta primera part, que tal com he comentat anteriorment, consistirà en que jo mateix us expliqui la bondat i la necessitat de fer aquesta iniciativa legislativa, aquesta llei de territori, que molts de vosaltres segur que porteu molt de temps de sentint parlar. De fet, fixeu-vos-hi, portem pràcticament 3 anys, o una mica més de 3 anys. Aquesta és una llei que a mi m'agrada expressar-me dient aquesta és una llei de cocció lenta. És que no pot ser d'una altra manera. És una llei la qual doncs, ha tingut diverses fases, diversos processos en, diguéssim, en tot el treball previ, al qual hi ha hagut una primera part, o hi va haver una primera part, després ho repassarem i farem un recordatori, diguéssim, a nivell de calendarització, no? Però veurem que aquí vam estar ben bé un any, o aproximadament un any, fent una reflexió molt a fons, sobretot en una retrospectiva de l'urbanisme i de l'ordenació del territori i del paisatge, diguéssim, d'aquestes darreres dècades. A mi m'agrada explicar que quan nosaltres hem treballat amb aquesta llei, doncs ho hem fet d'una manera molt... Hem intentat ser extremadament honestos. Honestos vol dir doncs, que els qui hem participat doncs, més o menys portem bastant de temps treballant des del punt de vista de l'administració amb això de la llei, amb això de l'urbanisme i de l'ordenació del territori o del paisatge. I per tant, sovint un pot caure, és fàcil caure amb la tentació de no reconèixer doncs, algunes de les situacions doncs, anteriors que potser doncs, amb aquesta honestitat doncs, cal veure i visualitzar doncs, allò que s'ha fet bé d'allò que potser no s'ha fet prou bé. I de fet, sincerament, vull dir, aquests debats han estat molt interessants i el balanç és que potser doncs, hi ha molts aspectes a reconsiderar, a reorientar. I que ningú em mal interpreti. Aquesta no és una llei que ni va ni de polítiques, ni de governs, ni de... No, és una llei en la qual doncs, els que hem participat som d'una transversalitat total, des de tots els punts de vista, des del punt de vista, diguéssim, doncs, de la procedència laboral, diguéssim, de la professió, etcètera, etcètera. I per tant, doncs, nosaltres volem fer una llei mirant, o sigui, establint, diguéssim, les noves polítiques d'ordenació del territori en aquests propers anys. Per tant, en primer lloc, i ho vull fer públicament, agrair molt sincerament a la quantitat de gent que hi ha participat en diferents fases, o fins i tot la quantitat de gent doncs, que va mostrar molt interès a nivell de participació en els processos que hi van haver doncs, ja fa a finals del 2014, a principis del 2015, amb aquells tallers que es van organitzar arreu del territori. Perquè aquesta llei també és una llei que té en compte molt el territori, i per això la nostra gran obsessió des del primer moment en explicar i en debatre aquesta llei en qualsevol punt del territori català. Per tant, aquest és el primer tema que voldria, diguéssim, deixar clar. També, evidentment, agrair-vos també l'assistència avui. Avui és la primera jornada, és la jornada inaugural. Després que el dijous, ho he explicat anteriorment, es publiqués l'edicte, s'oficialitzés, no?, el que és aquest segon estadi de tramitació d'aquesta llei. Fixeu-vos-hi, una llei, doncs, quan s'inicia, s'oficialitza la tramitació, hi ha un primer estadi, hi ha una primera fase, que és la tramitació interdepartamental. Es penja la llei al SIGOP, a la plataforma compartida per tots els departaments, i cada departament té un temps
doncs em sembla que és al voltant d'un mes o 20 dies o un mes, per tal, diguéssim, de fer les aportacions i els informes corresponents. Nosaltres, o jo mateix, la meva gran obsessió era, sobretot, superar, arribar a aquesta segona fase, perquè aquesta segona fase és la més important. Amb aquesta línia de màxima participació i debat, doncs, per nosaltres això no és una tramitació ordinària d'una informació pública d'una llei més. És doncs, durant aquests propers aproximadament 2 mesos o 2 mesos i mig, bàsicament tot el mes de juny i bona part del mes de juliol, anirem a explicar aquesta llei, tenim un programa que després també repassarem, a diferents punts de Catalunya, a diferents llocs de Catalunya, des de Barcelona fins a l'Aran, passant doncs, per moltes ciutats d'aquest país. Per què volem? Doncs això, volem explicar-ho i volem que realment... I després parlarem dels principis i dels màxims objectius. I quan parlem de que un dels objectius principals és que sigui una llei d'un reconeixement territorial, és que realment tothom se la fa sentir seva i que tothom doncs, pugui doncs, aportar el seu gra, diguéssim, de sorra per tal de fer-se la seva. Bé, en tot cas, aquí tenia preparat, diguéssim, tota una sèrie d'antecedents històrics. Jo crec que molts dels que esteu aquí, doncs, evidentment, ara agraireu més que entrem ja en contingut, però, òbviament, doncs, és important saber, diguéssim, que venim des del punt de vista de l'ordenació territorial doncs, d'una història a Catalunya, sobretot en aquests darrers 100 anys, des de la Mancomunitat, des del 1914, doncs, on doncs, va ser el moment on hi va haver un intent de construcció nacional. De fet, va ser un primer intent des del 1714. I, per tant, doncs, com aquella gent, a través d'una visualització de modernització, una visualització global i integradora, doncs, hi havia aquella obsessió de cercar l'equilibri territorial. I com doncs, a partir d'aquí poder equipar i estructurar sobretot el territori. I evidentment doncs, amb una visió doncs, d'allò que deien urbanitzar el país, ordenar la muntanya i protegir els espais naturals. Tot això era el que entenien com a progrés. I a partir d'aquí podríem parlar de les diferents figures, dels diferents instruments, tant legislatius com doncs, diguéssim, o com diguéssim, de planejament, que s'han anat desenvolupant al llarg del segle XX. Doncs, a partir de la instauració de la Generalitat de Catalunya el 1931, doncs, hauríem de parlar del pla de distribució en zones del territori català, dels germans Rubió i Tudurí, que de fet encarna la primera referència que tenim en quant a planificació territorial, el primer intent de planificació territorial a Catalunya. I, evidentment, doncs, el Pla d'Obres Públiques de Catalunya, que és el primer pla integral, fixeu-vos-hi, el primer pla integral, doncs, infraestructures viàries, ferroviàries, abastaments, serveis, amb una visió també de visió conjunta de país. Fixeu-vos-hi, diguéssim, que moltes de les qüestions que avui esmentarem, molts dels objectius que avui comentarem, diguéssim, no en tenen res de novedosos. El que intentem és recuperar, sobretot, vull dir, ara en diverses ocasions, fent referència a l'època de la Mancomunitat, fent referència a l'època de la Segona República, doncs aquesta mirada i aquesta visió, diguéssim, de conjunt de territori. I aquest és un element molt important que es anirà reiterant al llarg d'aquesta explicació. Òbviament, després hi va haver el període entre l'any 39 i l'any 75, fer referència, òbviament, al Pla General d'Ordenació Urbana de Barcelona, al Pla Comarcal de Barcelona, d'en Josep Soteres, i, com a gran referència, la primera legislació, la primera llei, diguéssim, la primera llei del suelo. Una primera llei del suelo que, fixeu-s'hi també, que aquest és un element important, un element que també, doncs, té molt a veure amb un cert paral·lelisme, amb una referència de planificació, d'instrument de planificació, doncs com va ser el Pla General d'Ordenació Urbana, el Pla Comarcal. No?
Per tant, doncs, com diguéssim, hi ha diguéssim, aquest pla comarcal, com es desenvolupa un pla, una primera, s'aprova la primera legislació estatal, la primera llei del suelo del 56, i a partir d'aquí doncs, el pla provincial, el pla director de l'àrea metropolitana, etc. etc. I fixeu-vos-hi, una vegada més, a l'any 75 s'aprova la segona, bueno, la nova llei del suelo, la del 75 o el text refós del 76, també amb un cert paral·lelisme amb un planejament de referència, com va ser el Pla General diguéssim, d'Ordenació Urbana, el Pla General d'Ordenació Urbana de l'Entitat Metropolitana de Barcelona, el famós PGM, que doncs, en aquests darrers temps en parlem molt sovint i segurament doncs, en parlem molt sovint des d'un punt de vista reivindicatiu. Per tant, i no, només fer referència a unes paraules del director Joan Antoni Solans, quan diu el Pla General Metropolità suposa una renovació de la pràctica administrativa de l'urbanisme i repercutir directament en l'organització del planejament en ser incorporades moltes de les seves innovacions tècniques a la nova llei del sòl del 75. Bé, per tant, fixeu-vos-hi, en l'actualitat doncs estem en ple procés d'una llei, la llei de territori, una llei doncs, d'abast nacional, que segurament, si mirem enrere i mirem aquesta, i tenim en compte diguéssim, el paral·lelisme amb la llei del 56 i la llei del 76, segurament hagués estat una gran oportunitat haver-ho fet doncs, amb el que era el desenvolupament, la revisió del planejament de l'àrea metropolitana. Sabeu doncs, que l'àrea metropolitana diguéssim, està pendent de desenvolupar, de tramitar, doncs, bueno, abans de tramitar, de confeccionar doncs, el que és el pla director urbanístic de l'àrea metropolitana. I aleshores, a partir d'aquí, doncs, el desplegament del planejament urbanístic, supramunicipal, municipal, bueno, això ja veurem, no? Vull dir, perquè hi ha una gran indefinició, perquè de fet, doncs, i segurament algú de vosaltres dirà, bueno, escolta, aquest una vegada més està aquí doncs, reivindicant. Sí senyor, estic reivindicant perquè públicament ho faig allà on puc. Doncs perquè, fixeu-vos-hi, estem a l'any 2017, el 2010 s'aprova una llei, la llei de l'àrea metropolitana, passen set anys d'una gran i d'una excel·lent oportunitat d'haver modernitzat, d'haver actualitzat doncs, el que era la figura, bueno, en aquest cas, doncs, prèvia a la figura del Pla Director Urbanístic de l'Àrea Metropolitana per portar a terme la revisió d'aquest Pla General Metropolità. Per tant, doncs, lamentablement, no hem pogut, fa tres anys semblava que això era possible, lamentablement, o finalment no hem pogut, diguéssim, buscar aquest cert paral·lelisme d'una llei, d'un cos legislatiu, amb un planejament de referència, com podia ser aquest Pla General Metropolità o aquest planejament metropolità. Bé, aviam si me'n surto de les... Això... Això em sembla que no. Molt bé, aquí, doncs, en tot cas, allò que us explicava al principi, doncs, el procés d'elaboració d'aquesta llei. Fixeu-vos-hi que és un procés, aquesta imatge mostra doncs, el que us he explicat anteriorment, diguéssim, el procés diguéssim, de participació. Aquesta és una llei doncs, que hem treballat doncs, d'una forma molt participada. Vam iniciar aquest procés en el tercer trimestre del 2013. No sé si els que sou del departament, no sé si us en recordeu, doncs, que el 2013 el departament va crear un comitè d'experts en polítiques de territori, i aleshores dins aquest comitè d'experts en polítiques de territori es van abordar diferents qüestions. Doncs, en aquell moment
iniciatives, intencions d'iniciatives legislatives diverses. Una d'elles, la que avui ens ocupa, que és la llei de territori. De fet, en aquell moment també vam començar a impulsar altres iniciatives legislatives, com és la llei de l'arquitectura, que per cert, llei de l'arquitectura que tenim ja doncs, aquests dies està en procés ja de tramitació final, tramitació parlamentària, i per tant, si tot va bé, a finals d'aquest mes de juny o el proper mes, o al llarg de la primera quinzena del mes de juliol, diguéssim, el Parlament, doncs, si té bé, doncs, aprovarà ja definitivament. I per tant, és una llei doncs, que busca doncs, aquest concepte de la qualitat i sobretot aquest concepte de la transparència i de la, diguéssim, i de la millora en quant al tema de la contractació pública. Un aspecte molt important des del punt de vista de fomentar la transparència i de fomentar el principi de govern obert, que també us explicarem com això és molt present en aquesta llei de territori. També una altra de les iniciatives que es van començar a impulsar en aquell moment i que tenim molt avançat a punt d'anar a govern per la seva aprovació és la llei del litoral. Sabeu, i perdoneu potser una mica el desordre, però ho dic perquè hi ha alguns de vosaltres que no sou del departament i val la pena diguéssim, aclarir que la direcció general, l'actual Direcció General d'Ordenació del Territori i Urbanisme prové d'una sèrie d'anteriors direccions generals, diferents estructures que a partir del moment s'aglutinen en una sola estructura, en una sola direcció general. Bàsicament, doncs, el que són les matèries de planificació territorial, de l'urbanisme, del litoral i del paisatge. Per tant, doncs, el que en aquell moment o inicialment semblava doncs, bueno, tot una concentració en una sola estructura, de debò ho hem vist com al cap del temps com molt positiu, com molt necessari de cara no només a desplegar aquesta llei, sinó sobretot en aquest vincle, en aquesta vinculació, aquesta transversalitat amb aquestes diferents matèries. És obvi que quan parlem del litoral doncs no podem obviar i la relació directa amb el territori doncs, immediat, no? O quan parlem del paisatge. Aquest serà una de les qüestions, un dels passos importants. Com el paisatge doncs, s'incorpora de forma transversal en totes les polítiques de territori, etc. Per tant, torno al comitè d'experts, aquell comitè d'experts doncs, conformat per tota una sèrie de gent amb diferent expertesa en les polítiques de territori, doncs, vam compartir i vam engegar doncs, totes aquestes iniciatives legislatives que avui ja tenim, tal com explicava, en un moment determinat de la seva tramitació. Per tant, a partir d'aquí, doncs, el 2014, creem un primer grup de treball, una sèrie de gent, alguns de la direcció general, gent de la pròpia estructura de la direcció general, però sobretot de gent del sector econòmic, del sector acadèmic, del sector professional i de diferents, diguéssim, de diferents professions, en el qual fem doncs, al llarg del 2014 una reflexió, una diagnosi, allò que us explicava abans, fem un balanç de com ha anat això, aquesta planificació, aquesta ordenació, aquest urbanisme al llarg d'aquestes darreres dècades. No? I a partir d'aquí entrem en una sèrie de conclusions, en una sèrie d'objectius, etc. Això va donar lloc en els debats preliminars, en els tallers que vam fer en el territori, aquí veieu que en vam fer sis temàtics, i cada taller el vam fer a diferents llocs del territori, repartits per tot el territori català, i amb tot aquest material, fixeu-vos-hi, amb tot el material el qual doncs, vam estar treballant més o menys al llarg d'aquest any, diguéssim, amb aquest balanç, amb aquesta diagnosi, més tot aquest material que ens vam nutrir d'aquest procés de participació molt extens amb els diferents tallers, vam al llarg del 2016 vàrem, diguéssim, del 2015, aquí faltaria, això no és prou correcte, al llarg del 2015 vàrem elaborar un primer document, allò
que els que sou advocats, i els que no ho som, doncs, a vegades no acabem d'entendre. Bueno, jo ara ho he entès, per força. Ens diu, escolta, això és la part més complexa. Com transformar, com traduir, diguéssim, les idees o les iniciatives amb normativa, amb l'articulat, en definitiva. Vam fer un primer intent d'articulat. Això va donar lloc, doncs, a crear un segon grup de treball, ja per entrar, per incidir ja més directament sobre aquesta primera proposta d'articulat. I per tant, al llarg del primer i segon trimestre del 2016, vàrem doncs, treballar molt activament, diguéssim, repassant doncs, concepte per concepte, article per article, de manera que vam doncs, elaborar un document més definitiu. Òbviament, amb unes reflexions internes que van, diguéssim, es van fer al llarg del tercer i quart trimestre del 2016, i per tant, doncs, bueno, hi ha el formalisme de l'aprovació de la memòria preliminar i, doncs, i com doncs, aquesta redacció interna, aquestes qüestions que calia tancar, es van fer al llarg del primer trimestre del 2017. Bé, dit això, al més o menys cap a mitjans del mes d'abril, s'inicia, diguéssim, la tramitació, i és el que avui doncs, estem en aquest procés ja d'informació pública. Aquí veieu algunes de les jornades, són algunes, no són totes, algunes de les jornades que tenim previstes. La propera la fem a Solsona, a la Catalunya Central, a Tarragona el dia 15, a Barcelona en fem una el dia 21, el 26 a Girona, el 29 a la Seu d'Urgell, el 30 a Tremp, el dia 6 de juliol a Lleida i el dia 7 de juliol a Tortosa. I aprofito per comentar als meus col·laboradors que aquí doncs, manca el de la Vall d'Aran i manca doncs, algun altre que darrerament també hem previst. I aquestes són les sessions que nosaltres doncs, estem organitzant i aquí caldria sumar totes aquelles a les quals ens han demanat a través de diferents organitzacions, col·legis, etc., doncs, de portar a terme. Molt bé, entrem directament una mica als objectius. Durant aquests darrers mesos, amb alguna sessió que potser alguns de vosaltres hi heu pogut assistir, heu vist doncs, que sempre iniciem allò amb una imatge que són els 10 objectius, els 10 principis, els 10 objectius generals, diguéssim, que persegueix aquesta llei. Avui ho farem al revés, entrarem directament objectiu per objectiu i no serà fins al final que farem un resum, visualitzarem doncs, la totalitat d'aquests 10 principis o d'aquests 10 objectius. Realment es fa molt difícil de concretar les directrius d'aquesta llei amb 10 principis o amb 10 objectius. Perquè quan parlarem d'objectius, segurament doncs, ens en descuidarem algun de, potser, doncs, de no tan genèric com és, per exemple, l'objectiu de qüestions, com comentava abans, de fomentar, per exemple, la transparència. No? Nosaltres, i aquí només faré una pinzellada, després els meus companys, la Rosa i en Josep Maria, o en Josep Maria i la Rosa, ho explicaran millor que jo, perquè doncs, ells explicaran el contingut de l'article, bueno, algun dels aspectes més vinculats a l'articulat. No? Però amb aquesta llei doncs, nosaltres també hem volgut tenir una oportunitat, hem volgut introduir una oportunitat, diguéssim, de com prestigiem, com fomentem això de la transparència en el món de la planificació de l'ordenació territorial i sobretot de l'urbanisme. Sabeu, la major part de vosaltres, que doncs, tan desprestigiat i tan, doncs, malauradament, tan en boca, diguéssim, moltes vegades dels mitjans de comunicació, sobretot en aquests darrers temps. No? Per tant, nosaltres disposem d'uns instruments excel·lents, dels quals alguns de vosaltres actualment hi esteu treballant d'una forma molt activa i que aprofito també per felicitar-vos, com és el Registre de Planejament i com és el Mapa Urbanístic de Catalunya. Nosaltres són dos instruments que en aquesta llei expressament els volem potenciar. I no volem que sigui un instrument més, sinó que els volem potenciar. Volem que a futur siguin dos instruments molt, molt actius per tal, diguéssim, de fomentar, diguéssim, com a portal de transparència. No?
Per tant, doncs, després veurem de quina manera, diguéssim, com es pot introduir. O, per exemple, la publicació de qüestions vinculades a, bueno, amb això que en diem l'intent del control del preu del sòl i de l'habitatge. Això és dificilíssim. Aquest va ser un dels primers objectius que vam introduir. Com una llei podria, diguéssim, reparar o podria, diguéssim, subsanar allò que no vam ser capaços de fer amb anys anteriors, sobretot doncs, a l'època de la famosa bombolla immobiliària, no? I com podríem ajudar a que això no tornés a passar? O com podríem ajudar, diguéssim, a que això passés a menor quantia? Bé, doncs nosaltres introduïm en aquesta llei, doncs, per exemple, la publicació anual al portal de la transparència, evidentment, perdó, per municipis, dels valors mitjos en venda i lloguer de les finques i el cost mitjà dels processos d'urbanització i reparcel·lació. Ens sembla que fent públic aquests valors és una bona manera, diguéssim, de, bé, de si no de controlar. Nosaltres, evidentment, no som tan o sigui, sabem que amb això no controlarem, però sí que podrem ajudar, diguéssim, a situar doncs, el mercat en cada una de les parts dels diferents territoris. No? Bé, després, a nivell de foment del principi de govern obert, intentem reforçar molt més el que són els processos de participació ciutadana, tan i tan importants amb qualsevol decisió vinculada en el territori. Fixeu-vos-hi que aquest reforçament del principi de participació ciutadana l'estem implementant activament, tal com us deia abans, des del primer dia, amb aquesta llei. I com aquesta llei, doncs, en diferents moments, doncs, la compartim i la sometem, sobretot, a la ciutadania perquè doncs, ens ajudin a poder-la elaborar. Així com introduir el concepte de consultes populars amb el que és el desenvolupament d'aquest planejament. També regula funcions públiques que han d'exercir les autoritats. I aquest és un tema molt important. O sigui, regular les funcions públiques que han d'exercir les autoritats i el personal adscrit al món de l'administració. I, per tant, d'acord amb uns principis ètics i de bones pràctiques pròpies d'un bon govern. Aquesta és una qüestió que també en aquests darrers temps ha anat suscitant doncs, diferents problemes que ens sembla que nosaltres podem col·laborar i ajudar deixant molt clar, diguéssim, el paper i la regulació de tots aquells o dels que ens dediquem amb el món de l'administració a l'hora del desenvolupament de les polítiques de territori. No? També, per exemple, quan, i això són pinzellades, vull dir, quan per exemple parlem del territori, de la diversitat del territori, de les necessitats del territori, no? Els que esteu aquí, els que sou de la Direcció General d'Ordenació del Territori i Urbanisme, i sobretot els que gestioneu doncs, l'urbanisme des de les comissions, des dels serveis territorials, sabeu doncs que cada vegada més doncs hi ha una necessitat en determinats territoris de Catalunya de major suport als ajuntaments, tant des del punt de vista administratiu com des del punt de vista tècnic. No? I per tant, nosaltres introduïm des d'aquesta llei doncs, el paper, doncs, com reforçar el paper de la mancança, de la no disponibilitat d'alguns d'aquests municipis a partir de reforçar el paper de la funció doncs, que pugui exercir amb polítiques de personal al servei d'administració a nivell dels consells comarcals. És molt clar, és dir, escolta, determinats territoris, doncs com podem facultar, com podem potenciar les competències, el paper dels consells comarcals des del punt de vista tècnic per tal que aquests municipis puguin, doncs, puguin incorporar les seves competències a través d'aquests consells comarcals. Bé, etcètera, etcètera. Bé, aleshores, fixeu-vos-hi, anem directament a un dels primers principis. Veieu? Això ens ha costat una mica, perquè aquí hem anat canviant, però per mi aquest és un principi molt important. No ho sé, l'altre dia comentàvem amb els companys si aquest era un principi
era un objectiu o era un objecte, no? De fet, potser és un objecte i nosaltres l'hem incorporat com a objectiu, però és allò, integrar la legislació en matèria d'ordenació del territori. Què vol dir? Bueno, des del punt de vista d'integrar la legislació en matèria d'ordenació del territori, estem parlant de quatre legislacions. No m'agrada l'expressió. De fet, la tenim aquí i la vaig fer treure, perquè és com molt bàsic, com molt comercial, però deixa-m'ho dir. Vull dir, integrem quatre legislacions en una. Però, aleshores, evidentment, avui, doncs, en planificació territorial, la legislació que disposem, doncs, és, primer, la llei del 83, la llei de política territorial, la del 95, que és el Pla Territorial General de Catalunya, i el 2010, doncs, que fixa els àmbits de planificació territorial del Penedès, que és aquest darrer pla territorial parcial que, per cert, en l'actualitat estem elaborant, el vuitè àmbit. Pel que fa a l'urbanisme, òbviament, ja veieu, partim del 2002, ens deixem tota la referència des de l'any 78, quan vam assumir, quan Catalunya assumeix les competències en ordenació del territori, fins a l'any 2002, tot el seguit d'iniciatives legislatives que hi van haver. Torno a dir, anem directament des de la llei de l'urbanisme de Catalunya del 2002. Però, i això també molts de vosaltres també ja m'ho heu vist explicar moltes vegades, potser em faig pesat amb aquesta imatge, però és que realment mostra el drama del tema, no? Com des de l'any 2002 doncs, hem anat constantment reformant, modificant, fent nova legislació al voltant d'aquesta llei base que és la llei d'urbanisme de Catalunya. Doncs directe o indirectament, doncs com el 2003 fem un reglament parcial, 2004 canvia el govern, s'introdueix tot un seguit de modificacions doncs, que no és ben bé una llei nova, sinó es modifica doncs, un aspecte important d'aquesta llei d'urbanisme del 2002, el 2005, es fan allò de tant en tant anem fent textos refosos per aclarir-nos una mica, per saber on som. Bé, és igual, evidentment no repassaré un per un, any per any, però fixeu-s'hi, són correlatius. Cada any hi ha, de forma directa o indirecta, alguna acció legislativa vinculada a l'urbanisme. Algú, no sé si ha percebit, dir, no és veritat, cada any no, falta el 2016. Sí, és cert, és l'únic any que no vam, perquè mireu, doncs és molt senzill, perquè com que el 2016 no hi van haver pressupostos, doncs no hi va haver llei d'acompanyaments i per tant doncs no es van poder introduir els canvis que en aquell moment semblava. Per tant, el drama del tema és que realment sempre hem anat legislant tard i malament, en funció de les necessitats, tard i malament. Durant aquests darrers 15 anys de vigència des de la llei de 2002 han succeït moltes coses, evidentment, les coneixeu tots, no? Vull dir, un moment econòmic allò molt elevat, la bombolla immobiliària, no sé què, després la crisi, crisi brutal des del punt de vista econòmic, social, etcètera, i per tant, doncs, de quina manera sempre l'administració ha estat reactiva doncs, en funció de que han anat succeint els aconteixements. No? I per tant, doncs, i com hem anat, això, permeteu-me la broma, no? Com, en termes així de carrer, no? Com hem tunejat aquesta legislació. No? És una legislació que la major part dels que avui l'esteu aplicant us costa, em consta que us costa moltíssim. I a més estem tot el dia interpretant, perquè a més doncs, és una, són, molts dels preceptes són preceptes doncs, que molts doncs, totalment extemporanis, altres inaplicables, bueno, etcètera. No? Per tant, doncs, aquesta és la situació. Pel que fa al paisatge, doncs, tenim la llei de protecció, gestió i ordenació del paisatge del 2005 i després pel que fa a urbanitzacions tenim del 2009 la llei de regularització millora d'urbanitzacions amb dèficits urbanístics.
Per tant, doncs, bueno, un tema molt important, incorporem amb un sol cos legislatiu, l'anomenada llei de territori, diguéssim, el que són actualment la planificació territorial, l'urbanisme, el paisatge i urbanitzacions. I aquest és el primer concepte que heu de tenir molt clar. La llei de territori incorpora... I algú pot dir, bueno, escolta, i si parlem de territori, per què no incorporem el litoral? O per què no incorporem l'habitatge? Segurament, inicialment, us he de confessar que la llei del litoral estava pensada a incorporar-la, diguéssim, en aquest cos legislatiu. De fet, ja veurem què passarà. Aquesta llei del litoral va per davant des del punt de vista de tramitació i per tant no descartem que en funció doncs, de, diguéssim, més endavant doncs, d'incorporar-la també en aquest cos. Bé, aleshores, res, molt ràpid, no? Perquè molts de vosaltres ja sabeu quina és la situació. Amb el tema de, diguéssim, de la planificació territorial, vagi per davant que tenim la sort que estem en un país, i així ho explico allà on vaig vol dir a fora de Catalunya, doncs que tenim, és un país extraordinàriament ben planificat. Jo crec que som l'únic país d'Europa on doncs, disposem de tot un seguit de capes, no? de planificació, de diferents tipus de planificació. En primer lloc, tenim tot el territori català cobert amb figures de planejament territorial. Tenim els 7 plans territorials parcials, aquells que es van aprovar entre el 2006 i el 2010. Ara, actualment, com us explicava abans, estem elaborant el 8è, que és el pla territorial parcial de l'àmbit Penedès. Per altra banda, urbanísticament disposem dels 947 o 48, sempre hi ha debat aquest municipi de Girona que no sé si encara és oficial o està, ho és, està impugnat, no? Bueno, doncs és igual. Tots els 947 o 948 municipis de Catalunya, tots, absolutament tots, disposen de planejament urbanístic municipal. Bé, ara sortirà algun dia i algú em dirà, escolta, Senterada ha caigut. Bé, és igual, home, Senterada ha caigut per sentència, però estem en curs de subsanar el problema. Vull dir, no. Per tant, doncs, i això es va aconseguir també gràcies a partir d'una iniciativa entre el 2009 i 2010 de que tots aquells municipis de Catalunya que o bé no disposaven de planejament urbanístic municipal o disposaven d'alguna figura obsoleta, doncs com eren delimitacions de sols urbans, doncs es van fer aquelles normes urbanístiques, van partir, em sembla, de 136 municipis i ara actualment estem amb 90 i alguna cosa, 95, 96. Però la qüestió és que tots els municipis avui disposen d'una figura de planejament urbanístic municipal. A més, tenim cobert tot el país amb els diferents catàlegs de paisatge, els 7 catàlegs de paisatge, que també s'han anat, diguéssim, fent i aprovant. El darrer es va aprovar, crec que va ser l'any passat, que és el de la Catalunya Central. Ho dic bé? Catalunya Central. Per tant, doncs, escolteu, som un país d'una tradició excel·lent, planificadora. De fet, abans feia referència, fa 100 anys, a l'època de la Mancomunitat, i com això ha anat, diguéssim, ha estat així, doncs, durant moltes dècades. Però, dit això, doncs, quina és la situació? Bueno, doncs, pel que fa a la planificació territorial, tenim uns plans que es van elaborar amb un context d'expansió econòmic, el qual doncs, actualment no estan allò ajustats a la realitat i a les necessitats del territori. No? Jo també, fixeu-vos-hi, amb els plans territorials que, diguéssim, incorporem, tenim en compte cada dia, nosaltres l'urbanisme, diguéssim, el gestionem a través de les 9 comissions territorials d'urbanisme que tenim repartides per tota Catalunya. I, per tant, doncs, evidentment,
Doncs el pla territorial és una figura que és constantment present, no?, amb la presa de decisió a nivell de l'urbanisme, però també és veritat que de les tres capes, no?, que és espais oberts, infraestructures, assentaments urbans, jo diria que pel que fa als espais oberts segueix sent totalment vàlid, segurament no ho és tant pel que fa a la previsió d'infraestructures i sobretot pel que fa als assentaments urbans. Des del punt de vista que, diguéssim, les perspectives, les previsions de creixements de moltes de les poblacions catalanes estan pensades per un increment, per uns horitzons de creixements de població que avui doncs, són totalment doncs, inexistents. Perdó. Després hi ha, evidentment, un difícil encaix entre les diverses regulacions i instruments del planejament a partir d'aquest principi de coherència. Aquí al costat hi ha un exemple, no? Diu, només el 19% dels municipis de les comarques gironines han adaptat el seu planejament urbanístic general als plans territorials, és cert. A mesura que es van anar aprovant aquests plans territorials, els plans territorials es van aprovar, però els plans d'ordenació urbanística, els POMs, s'han anat revisant doncs, quan ha tocat i quan cada municipi ha anat decidint. No? I encara són molts municipis molts planejaments els quals encara ni tan sols estan adaptats. No? I per tant, no hi ha, diguéssim, el que és aquest principi de jerarquia. No? I la coordinació entre nivells de planejament es fa difícil per la manca d'actualització del planejament urbanístic, que és una mica el que he comentat. El tema urbanístic, molt ràpid. Avui, ho he dit abans, és un bloc normatiu, aquí diu poc, a vegades jo diria gens coherent, molt complexa d'interpretar-lo i d'aplicar-lo. És una regulació que no permet flexibilitzar. O sigui, a vegades faig servir una expressió popular, a més, la llei d'urbanisme és de talla zero. O sigui, és una llei totalment plana, totalment planera. Què vol dir plana? Una llei que s'aplica per tot el territori de la mateixa manera. I això a mi em fa molt de respecte explicar-ho amb les màximes autoritats de l'urbanisme a Catalunya, no? Els que esteu doncs, gestionant, sobretot els que esteu gestionant les diferents comissions d'urbanisme i els que esteu planificant, diguéssim, a través dels diferents instruments i els que esteu gestionant a través del propi Institut Català del Sòl o a través de la pròpia direcció, etcètera, etcètera. Però això és així. Realment, diguéssim, és una llei doncs, que avui es fa molt difícil, jo mateix que presideixo aquestes comissions, cada vegada se'n fa més difícil la presa de decisió. Permeteu-me també un exemple que sempre poso, em soc repetitiu, no? Però jo recordo quan es va aprovar la llei d'urbanisme, l'any 2002, el 2003, jo crec que era finals del 2003, que quan es van aprovar els primers POMs, crec que el primer POM que es va aprovar, adaptat a la llei 2002, crec que recordar, parlo de memòria, que era el de Sant Joan de Vilatorrada, al Bages. Però immediatament, seguit, el segon, va ser el de Terrassa, el POM de Terrassa. El POM de Terrassa, que és un POM de referència, és un POM dirigit pel Manuel Solà Morales, amb un equip excel·lent, deixant de banda vinculacions familiars, va ser un POM que va ser Premi Nacional d'Urbanisme, etcètera, etcètera. Va ser un POM el qual, a més, va incorporar la figura del programa d'actuació urbanística, el famós PAMS. El POM de Terrassa, amb tots els seus sectors de creixement, en aquell moment, si recordeu, la llei del 2002, era perceptiu la reserva per habitatge protegit un mínim del 20%. L'1 del 30 es va incorporar després del 2004. Un mínim del 20%. Coi, doncs el POM de Terrassa va aprovar tots els seus sectors amb un 20%. De la mateixa manera que molts de vosaltres que en aquell moment estàveu també gestionant planejament de municipis petits de l'interior de Catalunya o del Pirineu o d'en Fos,
us havíeu de barallar amb els tècnics o amb l'alcalde per fer-li aplicar la llei quan li deia, escolti, no, és que vostè ha de preveure també, ha de preveure aquest mínim del 20%. Per tant, fixeu-s'hi, el que era aquest mínim era un mínim, era un màxim per molts municipis i era un mínim que també era un màxim per determinats municipis de necessitats d'accés a l'habitatge i de polítiques públiques d'habitatge molt superiors, evidentment, amb aquest 20%. No? Per tant, primera qüestió, que segurament ho han fet fatal, que al llarg dels anys, i fixeu-s'hi, en aquell moment, després del 2004, es va incorporar la figura de les memòries socials. Aquestes memòries socials, si era un instrument excel·lent, era un tema de saber-ho fer i saber-ho regular i saber-ho avaluar. Era una figura que si haguéssim sigut capaços d'haver-la ben utilitzat, segurament haguéssim pogut, i ben avaluat lògicament, haguéssim pogut regular les necessitats reals de cada un dels municipis de Catalunya. Això no va ser així, perquè totes les memòries socials, o pràcticament totes les memòries socials, i si en algú doncs, en té això que m'ho digui, totes van justificar primer el 20 i després, perdó, o el 30%. Bé, per tant, doncs, aquí potser... Després, des del punt de vista del moment socioeconòmic, ha posat de forma estructural els models de creixement. Bé, aquí podríem parlar hores i hores. Segurament, o sigui, com el moment socioeconòmic, com aquests darrers anys, no? Doncs la crisi econòmica, la crisi social que hi ha hagut al nostre país, que hi segueix sent... Doncs com ha posat en evidència el nostre urbanisme, la nostra planificació urbanística. Com ha posat en evidència que quan abans deia no, a Catalunya tots els municipis tenen planejament urbanístic municipal. Cert, però la major part d'aquest planejament urbanístic municipal avui, ho sabeu tots, és inviable econòmicament, o la major part té problemes d'inviabilitat. Perquè vam fer un urbanisme... I ara, disculpeu perquè me'n vaig molt del guió, però és que no vull... O sigui, segurament en una altra sessió, però com que avui em considero que estem amb gent de casa, doncs vull dir, m'agrada compartir-ho amb vosaltres. Vull dir, han fet un urbanisme massa intuïtiu, massa intuïtiu. No? Hem disposat de figures, hem creat figures, però que no hem sigut capaços de saber-les utilitzar. I aquest urbanisme massa intuïtiu han fet doncs, que moltes vegades doncs, l'urbanisme l'han fet allò al sector, que bueno, doncs, escolta, el pont qui el paga? Bueno, doncs el sector. La ronda, no sé què, doncs aquest altre sector. I al final, doncs, és ara, és en aquests darrers temps que a l'hora de prendre decisions posem com valor, per exemple, els estudis de viabilitat econòmica, entre altres, no? Però recordeu-vos-en això anys enrere, molts anys enrere, quan fèiem aquests poms, que moltes vegades és que o era inexistent o era algo allò, era un instrument. Que fixeu-vos en la importància d'una memòria econòmica. Doncs com doncs, era una figura o era un instrument doncs, de molt poc rigor. Regulació descontextualitzada, ho he dit abans, dificultat de desenvolupar el planejament que no està adaptat al moment econòmic. El paisatge. El paisatge, mireu, partim de la base que la llei del paisatge del 2005 és una excel·lent llei de paisatge. Sí que és cert que és una llei que segurament avui, amb la perspectiva d'avui, li manca nous instruments. I sobretot és una llei que és necessari que, diguéssim, i li manca aplicabilitat, diguéssim, a la planificació territorial i sobretot amb l'urbanisme. Nosaltres el que pretenem incorporant, fusionant aquesta llei de paisatge, o la matèria del paisatge, la llei d'urbanisme, la llei de territori, perdó, és doncs tenir present la transversalitat del paisatge en les polítiques d'ordenació del territori. I urbanitzacions. Bé, la llei d'urbanitzacions del 2009, després en parlarem, doncs és una llei, jo diria, bueno, en el seu moment, aviam,
molt bona des del punt de vista d'abordar una, jo diria, jo crec que el problema més important a nivell urbanístic que tenim a Catalunya, que són les urbanitzacions amb dèficit. Per tant, va ser un intent de resoldre, de poder doncs, gestionar aquestes urbanitzacions. El tema és que no ha anat bé, no ha anat bé. Després veureu que de la quantitat d'urbanitzacions que es van acollir, molt poques han finalitzat i han pogut complir els objectius. Per què? Perquè és una urbanització, és una llei, la del 2009, molt fonamentada amb la subvenció econòmica, amb el tema econòmic. I per tant, nosaltres amb aquesta llei, el que pretem, a la llei de territori, pretenem incorporar, sobretot l'obsessió d'incorporar molts instruments que faci possible els objectius. I qualsevol complementarietat des del punt de vista de l'actuació pública a través de subvencions, evidentment doncs això en cada moment i cada govern ja ho fixarà. Però volem que la llei doncs, creï aquests instruments. Per tant, tema molt important, això ja crec que ha quedat clar, és una llei que integra en el seu articulat la legislació d'ordenació del territori, urbanisme, paisatge i urbanitzacions en dèficit, i sobretot, també un objectiu molt important, diu, la relació entre els plans d'ordenació del territori s'informen i ordenen en principi de jerarquia. O sigui, volem fer una llei que incorpori aquestes quatre matèries, però que tinguin, diguéssim, aquest rang, aquest principi de jerarquia normatiu. Per tant, després veurem, diguéssim, les noves figures, els nous instruments, des del punt de vista, diguéssim, de la planificació més a nivell territorial, planificació urbanística, doncs com aquest principi de jerarquia, això després els meus companys ho explicaran amb molt més rigor que jo mateix, doncs amb aquesta llei. No? Però només una pinzellada. No? Avui tenim doncs això, la planificació territorial, tenim els plans territorials, el pla territorial general, els plans territorials parcials, els plans territorials sectorials, plans directors territorials, que doncs, responen a una lògica, a una legislació. Tenim, per altra banda, doncs, una planificació urbanística, una llei d'urbanisme que preveu una planificació urbanística de major o menor rang, doncs els plans directors urbanístics, els POMs, les normes, tot el ventall de planejament derivat, però que no tenen aquesta jerarquia. O sigui, no tenen, diguéssim, aquesta vinculació directa. No? I per altra banda, doncs, la llei de paisatge, doncs, que incorpora els catàlegs, els directrius, les cartes. Veurem després, i això és una cosa que deixo per després, doncs, perquè ara no voldria, bé que se m'està allargant el temps i tampoc no voldria menjar-me el temps que ve després, que és molt important, doncs com s'incorpora, es fusiona, com es crea una jerarquització, diguéssim, d'aquests nous instruments o d'aquestes noves figures. Bé, ràpid, el segon principi. El segon principi, per mi, per nosaltres, d'extrema importància, ho he dit abans, abordar la diversitat territorial del nostre país, lògicament. Com aquesta llei pot deixar de ser una llei plana i pugui ser una llei que es pugui adaptar a les diferents necessitats i realitats del nostre país. I això com ho farem? Bueno, aquí hi ha uns quants indicadors que els companys, bàsicament els companys de l'Observatori del Territori, els quals també aprofito per felicitar públicament, perquè estan fent un excel·lent... Deixeu-me fer un parèntesis. Nosaltres, a la Direcció General, tenim moltes dades. Generem moltes dades. Tenim un mapa urbanístic, tenim el registre, tenim el dia a dia de les comissions, tenim totes les... Bueno, i aleshores, fa qüestió d'un any i mig, dos anys, Júlia, no sé si un any... Bueno, vam dir, escolta, i si creem una petita àrea... molt casolana, vull dir, perquè ja ho sabeu, doncs, en aquests darrers anys no hi ha recursos econòmics, recursos humans, etc. Però necessitem crear un observatori, perquè en aquest procés d'elaboració de la llei, moltes d'aquestes qüestions, molt d'aquests principis, venen avalats per aquestes dades, que són les dades que, doncs, d'una forma excel·lent, ens han preparat i ens han treballat doncs, en tot aquest procés des de l'Observatori del Territori. Bé, molt ràpid.
Aquesta és la realitat del nostre país. Quan parlem de diversitat del territori, doncs, tenim la quantitat de municipis, no? Doncs, com 488 municipis, 488 municipis no arriben a 1.000 habitants. Dels 947 o 48 municipis de Catalunya, doncs més de la meitat, o... Perdó, sí, sí, únicament... Una, o sigui, més... més bueno, una mica més la meitat, doncs no arriben als 1.000 habitants. I aquests, aquests municipis representa una mica més el 51% de la superfície del país i el 2,6% de la població. I aquesta és la realitat. Després tenim una bateria important, 339 municipis que estan entre els 1.000 i els 10.000 habitants. 111 que estan entre 10.000 i 100.000 i 10 que estan per sobre dels 100.000 habitants. Aquesta és la realitat. I després la seva distribució per àmbits territorials. Evidentment, doncs el Pirineu i Aran és el que té menor superfície, perdó, menor quantitat d'habitants, al voltant d'un 1%, enfront del 67% a la regió metropolitana. Fixeu-vos-hi, O sigui, quan parlem de diversitat territorial, aquesta és la realitat del nostre país. I això no ho hem de tenir en compte? O no ho hauríem de tenir en compte? De fet, en aquests darrers temps, que ens ha preocupat molt aquesta diversitat territorial i aquestes necessitats, ja hem intentat fer alguna iniciativa a través dels famosos plans directors urbanístics, bueno, amb els instruments que tenim actualment, no? I per exemple, doncs, hem abordat la problemàtica, la temàtica, millor dit, dels masets a Terres de l'Ebre o de les bordes a l'Alpineu a través, diguéssim, d'una regulació que hem pogut arribar fins on hem pogut arribar en funció de que ens havíem d'adaptar a la legislació urbanística actual, no? O actualment estem, doncs, fent una feina de la mà del Departament d'Agricultura, doncs, al voltant de l'activitat ramadera. Sabeu, doncs, que, bueno, sabeu, i tenim molta concentració d'instal·lacions ramaderes, i en aquests darrers temps, en aquests darrers anys, doncs, hem tingut una afluència, bueno, allò, una petita bombolla, no sé si immobiliària, de granges porcines, sobretot vinculades amb un territori al voltant de l'eix transversal, que això, doncs, quan hem vist els indicadors a través de les comissions d'urbanisme, la de Lleida, la de la Catalunya Central, la de Girona, doncs ens vam alarmar moltíssim, no? I per tant, doncs vam veure necessari elaborar aquest pla director que actualment està en procés de treball, d'inici de treball. O, per exemple, en realitats, com abans dèiem, el Solsonès, el Berguedà, hi ha municipis que, bueno, és cert, vull dir, el Solsonès, això és una dada que després la Rosa es comentarà, dèiem, el Solsonès, bona part de la població, viu, no sé quin percentatge de la població, viu al sòl no urbanitzable. No sé si un 70 o un 80%, parlo de memòria, un 70-80% de la població viu en el sòl no urbanitzable. Amb el mal anomenat sòl no urbanitzable, en parlarem. Envers altres comarques que bona part de la gent viu en el sòl urbà, no? Bé, també aquí no m'allargaré perquè ho deixaré pels meus companys. Dius, bueno, i això que dius de la diversitat territorial, com ho abordeu? Què proposeu? Què feu? Una llei molt extensa, tenint en compte regulació? No. Nosaltres el que fem és incorporar nous instruments. Fixeu-vos que aquesta llei, molts d'aquests objectius, intenta cobrir-los amb crear nous instruments. I creem l'instrument de les estratègies territorials. Aquestes estratègies territorials, que n'hi ha d'algunes d'obligatòries, ja venen definides per la llei, i altres que poden ser, doncs, d'iniciativa, doncs, a mida de les necessitats, són estratègies que abordaran moltes d'aquestes temàtiques. De fet, si ens remuntem, i estigueu al tanto quan us ho expliquin, quan us expliquin l'estructura, diguéssim, la jerarquia del planejament, fixeu-vos que les estratègies és el primer estadi
de la jerarquia d'aquest planejament. Per tant, doncs, com les estratègies, que per cert, dins de les estratègies incorporem el planejament territorial, entre d'altres, doncs després repercuteix, diguéssim, de forma jeràrquica als diferents figures de planejament que venen per sota. No? Mireu, hi ha una, o sigui, ara que estem en les estratègies, hi ha una estratègia que potser m'avançaré a un dels objectius dels espais oberts, però ja el tindrem explicat. Per exemple, una estratègia que, o estratègies que nosaltres fixarem és, per exemple, amb la regulació dels espais oberts. Què és això dels espais oberts? Bueno, és que proposem, canviem la nomenclatura de la classificació de sòl urbà, sòl urbanitzable i sòl no urbanitzable, proposem nosaltres que desaparegui, i concretem amb dos tipus de classificació, els assentaments urbans i els espais oberts. Jo crec que és una bona oportunitat de deixar-li de dir, o sigui, de descriure un territori per negativa, no?, que configura al voltant del 94% de la superfície del país, que és el mal anomenat sòl no urbanitzable. Per tant, aquest serà el que nosaltres proposem com a el sòl no urbanitzable, doncs, passarà a anomenar-se espais oberts, i la resta, doncs, són assentaments urbans. I algú dirà, ostres, i desapareix el sòl urbanitzable? Sí, però és que, bueno, i després també us ho explicaran, perquè el sòl urbanitzable és una tipologia més de, diguéssim, l'anomenat assentaments urbans. Dit això, tornem a les estratègies. Estratègies en poden haver de molts tipus, no? Per exemple, nosaltres tenim una de molt clara, que són les vinculades als espais oberts. Com proposem regular els espais oberts? Fixeu-vos-hi, tenim tot el desplegament dels catàlegs de paisatge, els quals prefixen un total de 135 unitats de paisatge. Aleshores, nosaltres proposem, per cada unitat de paisatge, fixar una estratègia, i aquesta estratègia dels espais oberts regulin, diguéssim, en funció de les característiques, necessitats i realitats d'aquella unitat. Val? I aleshores, en funció d'això, doncs, acabarem de concretar, doncs, per exemple, les masies i cases rurals. Doncs aquesta serà una bona manera o un bon instrument per regular les masies i cases rurals d'una unitat de paisatge de la Garrotxa o del Berguedà a una unitat del paisatge, per exemple, d'aquí del Camp de Tarragona o del Garraf, per dir alguna cosa. Per tant, doncs, aquesta figura d'estratègia vinculada amb cada una de les unitats de paisatge fixarà els denominadors comuns vinculats en aquella realitat territorial a través dels quals després cada planejament urbanístic s'haurà d'adaptar. Dit d'una altra manera, també un exemple que també em repeteixo molt segurament, però jo crec que és molt il·lustratiu i després surt. El Penedès. Al Penedès hi ha 27 municipis. D'acord? La gent també de l'Observatori, a través d'un pla director de l'enoturisme, van elaborar una diagnosi i van fer un buidatge de les 27 normatives urbanístiques dels planejaments municipals que regulen els cellers vitivinícoles, o els cellers i caves. Doncs quina és la realitat? Que per un ús molt concret, característic d'aquest territori, per un ús molt concret d'aquest territori, doncs la realitat és que les 27 normatives són totes diferents. No hi ha dues normatives iguals. Això és gravíssim. En canvi, aviam, quan resulta que nosaltres fem aquest salt, aquesta nova mirada al territori, des del punt de vista del conjunt, des del punt de vista de la seva realitat, a partir d'aquestes unitats de paisatge, el que no pot passar és que, per exemple, a la Plana del Penedès, que evidentment nosaltres visualitzem una unitat, un àmbit territorial homogeni, doncs si resulta que incorporéssim, si tinguéssim allò unes ulleres d'elles de realitat virtual, doncs això, i poguéssim allò incorporar, visualitzar els termes municipals, no?, la delimitació dels termes municipals, veuríem que en funció un mateix paisatge, però en funció dels termes municipals, tindríem regulacions diferents per una mateixa cosa. Les granges és algo que també hem tocat últimament,
Mireu, i amb sinceritat, hem estat grans experts i hem estat molt... a l'hora de fer planejament hem estat molt obsessionats i molt allò amb la mirada atenta a l'hora d'ordenar els sòls urbans, els sòls urbanitzables. Però no, els sòls no urbanitzables, vull dir, els planejaments ha sigut una vessant molt residual, sovint. Per tant, aquesta llei vol tenir molt en compte aquests espais oberts. No? I per tant, bueno, ara m'he apartat una mica el tema, però les estratègies aniríem una mica per aquí. No? Bé, després us ho acabaran d'explicar. No? O, per exemple, per tenir en compte la diversitat territorial. No? Doncs, de cara a el que són les figures de planejament urbanístic, que ho fiem amb el que anomenem els plans d'estructura municipal, que hi ha els plans d'estructura municipal doncs, o els plans d'estructura plurimunicipal, doncs, per exemple, nosaltres mantenim la figura de les normes de plan... O sigui, més que mantenir, fixem una tipologia de planejament urbanístic, que són les normes de planejament urbanístic, per tots els municipis de menys de 1.000 habitants. Perquè aquest cop sí que... Allò, quan us recordeu, quan la llei 2-2002 deia... els poms d'escassa complexitat. I què ha estat això dels poms d'escassa complexitat? D'escassa complexitat no hi ha hagut res. O sigui, els poms tots els hi han requerit exactament el mateix. Els mateixos informes, la mateixa documentació, potser alguna, amb alguna excepció. No? Per tant, nosaltres veiem que la figura de les normes de planejament urbanístic, que té limitacions, cert, però que sobretot és un document molt més simple, doncs pot cobrir bona part d'aquesta quantitat de territori i de municipis a través d'aquesta figura. Bé, entraríem després en els plans, que també després us ho explicaran, però que ja us anuncio que aquesta llei prima, busca, diguéssim, allò que també... Fixeu-vos-hi, a finals dels anys 70 o 80 formava part de la nostra tradició planificadora i que l'han perdut totalment, com és la plurimunicipalitat o la intermunicipalitat, perquè això depèn de qui parlis, et diu, escolta, no, pluri no, inter. Bueno, o sigui, abordar un planejament des d'un conjunt de municipis. Això actualment ho tenim encara doncs, present en l'àmbit de l'àrea metropolitana. Per tant, doncs, nosaltres volem, a través d'una estratègia, fixar les àrees urbanes de Catalunya on sigui obligatori desenvolupar-les a través d'un pla d'estructura plurimunicipal. I amb això, actualment, estan passant experiències excel·lents. Per exemple, a l'àmbit de Girona, tenim un conjunt de municipis, Girona, tenim Sarrià de Ter, tenim Salt, Vilablareig, Fornells, i ja fa temps estem parlant de modificar el pla director del sistema urbà de Girona per tal d'impulsar aquesta mirada i aquesta visió plurimunicipal, que porta implícit no només fer un planejament supramunicipal, sinó que porta implícit moltes altres coses des del punt de vista de la gestió, d'allò que en diem la governança, i de quina manera aquestes àrees plurimunicipals doncs puguin preveure, entre d'altres, doncs, les noves localitzacions dels espais d'activitat econòmica, de manera que recaiguin a on recaiguin, diguéssim, el benefici sigui del seu conjunt. Bé. El tercer objectiu, va, aniré ràpid, que si no... El tercer objectiu és el reciclatge urbà. El reciclatge urbà envers el creixement en extensió. Algú dirà, bueno, sí, va, hi ha això ja ens ho vau dir el 2004, i ja ens ho van dir els plans territorials, que el creixement compacte, l'ocupació del sòl, etc. Mireu, aquesta és la realitat que ens han passat els nostres companys. En 10 anys, des de l'aprovació de la llei d'urbanisme, fins 2012, a Catalunya s'han anat... diguéssim, s'han classificat 197 hectàrees de més de sòl urbanitzable. Sòl urbanitzable delimitat, Aquí no hem comptat el no delimitat. Això equival
a la superfície del sòl urbà de l'àrea metropolitana de Barcelona. Això, aquesta dada... perdó, el mes, eh? No, sí, sí, el mes, exacte, sí, sí. 100, sí, sí, és que costa, d'acceptar. 197 hectàrees al mes. Al mes. O sigui, imagineu-se una superfície com l'àrea de... O, per exemple, la demarcació de Barcelona en aquests darrers 50 anys, no? Vull dir, han passat d'una ocupació del 3 al 13%. Bé. O, per exemple, i això és una cosa que també hem anat repetint diverses vegades, no? Per exemple, el potencial de creixement dels nostres planejaments urbanístics municipals, els planejaments vigents, pel que fa a sectors, potser el tema important és a baix, fixeu-vos-hi, tenim sòl classificat com a sòl urbà no consolidat. Aclarim, aquí està computat el sòl urbà no consolidat i el sòl urbanitzable delimitat, per tant, aquí no comptem ni el sòl urbà consolidat ni el sòl urbanitzable no delimitat. Per tant, tenim una quantitat, és igual, les hectàrees, mirem-ho en proporció, tenim una quantitat de sòl residencial previst pels nostres planejaments, de manera que un 31% ha estat ocupat, ha estat edificat, i un 69% està pendent d'edificar o ocupar-se o desenvolupar-se. Aquí hi haurien sectors ja urbanitzats però no ocupats, edificats, o sectors que ni tan sols s'han desenvolupat. Per tant, ens manca sòl. O a nivell d'activitat econòmica, tenim un 37% de la totalitat de sòl classificat, torno a dir, no consolidat i urbanitzable, i un 63% de sòl per desenvolupar o per ocupar. El romanent del parc d'habitatges, o sigui, aquí veieu la dada del parc actual d'habitatges, que és de 3.863.000, de manera que actualment resten, d'acord amb aquelles dades, aquí el parc actual, evidentment, estem comptant el sòl urbà, o sigui, aquí sí que comptem el sòl urbà, o sigui, i per tant, d'acord amb el desplegament d'aquest planejament, tindríem un potencial encara de 655.000 habitatges per poder desenvolupar, O, per exemple, si això, en aquest cas, amb sòl d'activitat econòmica, hi hauria, doncs, al voltant de 10 milions, bueno, 9.700.000 metres quadrats de sostre d'activitat econòmica, de sòl industrial, per desenvolupar. Mireu, la imatge de baix, que és igual, és un tros de Catalunya, jo crec que és il·lustrativa, no? Les taques aquestes roses són sectors no urbanitzats. Les grogues són sectors parcialment urbanitzats i les verdes són sectors totalment urbanitzats. Totalment urbanitzats no vol dir que estiguin ocupats del tot. Però, sobretot, fixeu-vos-hi. O sigui, quin ha estat el criteri? Quina ha estat la manera de planificar el nostre territori? O sigui, hem anat allò creant molt sòl. O sigui, jo a vegades quan ho explico a algú, és que nosaltres, o sigui, si veiem, diguéssim, la totalitat del mapa de Catalunya, veuríem la gran perdigonada de sectors que hem anat classificant. I això per què ha estat així? Doncs ha estat així per aquesta manera de planificar durant moltes dècades, molt obsessionada, molt des de la visualització del cas a cas, del municipi a municipi, i sense aixecar la mirada a les necessitats del territori. I per tant, doncs, i nosaltres, jo crec que això des del punt de vista d'aquest paper avaluador, segurament potser també no hem estat prou acertats, de manera que moltes vegades, doncs, quan avaluem els nostres planejaments urbanístics, doncs ho fem molt circumscrit en aquell municipi i no en l'àmbit territorial, no? Bé, a partir d'aquí, amb tema de reciclatge urbà,
O sigui, ja veieu que el tema és invertir. O sigui, el que hem de fer és, aviam, és posar en valor el que és la intervenció en la ciutat construïda. Val? I aleshores, aquesta llei que fa en aquest sentit? Doncs crea una vegada més nous instruments, crea nous instruments, crea nous incentius, i crea tota una sèrie de mesures, que després espero que entrem al detall, per tal de que això sigui així. I aleshores el que fa és doncs, establir una sèrie de condicions sobre els creixements, el que en diem les extensions urbanes. Les extensions urbanes, diguéssim, que són els nous sectors. Programar una extensió, bueno, tot això, és que si entro a... Si entro a explicar cada un d'aquests conceptes, em sembla que... No, només un... Potser sí que m'agradaria explicar un, que és, per exemple, que pel que fa a les noves extensions, introduïm el concepte de la programació temporal. La programació temporal és allò que... O sigui, a l'hora de classificar, si és el cas, si hem de classificar... noves extensions urbanes, nou sòl per ocupar, doncs ho farem, proposem fer-ho d'una forma temporal. O sigui, de manera que sigui sòl doncs, que s'hagi de desenvolupar en el moment. En el moment vol dir doncs, en els propers 6 anys. I això ve, diguéssim, regulat, ve regulat a través d'instruments que ja tenim, que ja existeixen, com són les agendes urbanes o les agendes socials. O sigui, es tracta de que aquestes agendes siguin revisables cada X temps, en aquest cas cada 6 anys. I ara també vaig a dir una expressió que he dit en algun moment i que a vegades si em traslado a les polítiques urbanístiques d'anys enrere, suposo que això sentaria fatal, no? Però és veritat, nosaltres proposem allò passar d'aquest urbanisme estàtic a un urbanisme molt dinàmic. O sigui, un urbanisme que es pugui adaptar amb aquestes necessitats socials i econòmiques. Bé, ràpid. El quart principi és adaptar i flexibilitzar la planificació en el context temporal. O sigui, flexibilitzar, adaptar i l'adaptació en aquest context temporal. Bueno, aquí realment doncs, tenim una mica la realitat del planejament. Fixeu-vos-hi que la llei 2002, que va crear la figura dels POMs, doncs, han passat 12 anys, no, perdó, 15 anys. 15 anys, i en 15 anys encara no hem arribat ni a la meitat dels municipis que hagin adaptat el seu planejament, o sigui, hagin desenvolupat el POM. Actualment hi ha 347 municipis que han acabat o que tenen POM. Una dada també que ens ha de fer molt que pensar, també subministrada pels nostres companys de l'Observatori, a baix de tot, el temps promig de redacció dels POMs actualment, bueno, o durant aquest temps, és de 8 anys i 5 mesos. 8 anys i 5 mesos. Us imagineu un POM que va iniciar el procés fa 8 anys i que acabi ara el procés? És que no té res a veure aquella realitat, aquelles necessitats amb les actuals? Per tant, doncs aquí intentem també fixar mecanismes pels quals, per exemple, entre d'altres, amb la redacció i amb la tramitació d'aquests planejaments generals hi hagi uns tempos, allò que en diem unes caducitats entre tràmit. O sigui, una vegada pres l'acord per part de la comissió de l'informe de criteris i objectius, doncs fins al proper informe de territorial previ al provisional, no recordo si eren 2 anys o crec que fixàvem un termini de 2 anys. Anem fixant un temps a partir del qual, doncs, si no s'assoleix, doncs s'ha de tornar a reiniciar el procés. No? Això sí, durant molt aquest temps, doncs, la quantitat de modificacions... I per tant, doncs, des d'aquest punt de vista proposem això, major celeritat i major flexibilitat del planejament, proposem, diguéssim, regular els paràmetres urbanístics de manera molt més flexibles,
Per exemple, com podem fer-ho? Bueno, doncs, per exemple, entre d'altres, a l'hora de regular els usos, doncs establir els usos prohibits. O sigui, no pot passar el que ens està passant en l'actualitat, que una quantitat de modificacions de les comissions d'urbanisme siguin per incorporar usos no previstos, usos que quan es va fer aquell planejament no existien. No? Fixar terminis per l'execució de les extensions urbanes, etc. Diguéssim, el cinquè seria la millorar l'eficiència i competitivitat del sistema territorial. Passo. Aquí, si em permeteu, no entraré en el detall, però amb aquest tema d'aquesta eficiència i competitivitat del sistema territorial, sí que és cert que nosaltres en aquests darrers temps hem anat fent una sèrie d'exercicis que ens han aproximat molt a el que són aquests principis de nous sistemes de competitivitat i de governança, no? Com són, per exemple, tota la bateria de plans directors d'activitat econòmica al voltant del territori. No? Per tant, des d'aquest principi de millorar l'eficiència i la competitivitat, fixeu-vos-hi, doncs potenciem la planificació i la gestió supramunicipal. Per exemple, des del punt de vista del sòl d'activitat econòmica, abans dèiem, és que hi ha molt sòl d'activitat econòmica i la major part, avui, molt d'aquest sòl d'activitat econòmica mai es desenvoluparà, perquè no és en absolut competitiu. Per tant, nosaltres el que volem és redefinir, redirigir les polítiques de sòl d'activitat econòmica. Això vol dir que els municipis no tindran el seu polígon, bueno, tindran en funció de les necessitats internes, lògicament, però pel que fa als grans sectors d'activitat econòmica, pensem que aquests grans sectors d'activitat econòmica han d'estar situats en el millor lloc des del punt de vista de la seva competitivitat. I on són aquests millors llocs? Doncs segurament, no ho sé, doncs, al voltant de les grans infraestructures, dels grans corredors, diguéssim, aglutinant i acumulant més enllà del territori, del municipi. Nosaltres doncs, el que volem és introduir, fer un pas molt important des del punt de vista de la gestió. I des del punt de vista de la gestió vol dir que si nosaltres som capaços, a través d'una estratègia a nivell de país, de fixar quins són els grans àmbits dels sòls d'activitat econòmica per col·locar aquests grans sòls de desenvolupament logístic, etc., etc., al voltant d'aquests grans corredors, nosaltres el que volem és que després, des del punt de vista de la gestió, això repercuteixi en aquell territori. Dit d'una altra manera, un exemple, per entendre-ho tots. Tornant al Penedès. El Penedès, doncs, segurament, si haguéssim de col·locar un sòl d'activitat econòmica, el col·locaríem al voltant de la P7, no? O al voltant del futur corredor del Mediterrani. I, per tant, si fem això i fem un gran sector, segurament hi ha municipis de l'interior que no han de tenir sòl, o més enllà de tenir poc sòl d'activitat per necessitats locals, no? Com són els petits tallers, etc. Però de quina manera li podem dir, jo què sé, al municipi de Font-rubí, que té com a valor el paisatge i la vinya i la producció vitivinícola, com li podem dir a Font-rubí que es deixi estar de classificar sòl industrial, perquè el sòl industrial s'ha d'ubicar a la plana, al millor, i com això repercuteix en aquest municipi? I com gestionem, diguéssim, aquests grans sectors amb el conjunt d'un territori i no amb o als municipis en els quals se li classifica aquell sòl. M'enteneu? I per tant, evidentment, aquest és un pas molt important que fa aquesta llei, que òbviament no se'ns amaga, no se'ns escapa, que ha d'anar acompanyat d'altres iniciatives legislatives més enllà d'aquesta llei. Hi ha la llei de règim local, etc., que és un tema que haurem també d'abordar si això arriba a bon port. Però fixeu-vos que és un canvi, diguéssim, d'estratègia molt important, que té molt a veure una vegada més aquesta, fixeu-vos que aquesta obsessió d'aixecar la mirada, de fer una planificació del nostre territori des del conjunt del territori, des d'una visualització d'aquest conjunt del territori, i no tant la mirada tan localitzada al cas a cas. Bé, l'estratègia territorial, per exemple, amb el tema del planejament supramunicipal, ho deia abans, hi haurà també una vegada més una estratègia territorial que fixarà els àmbits d'obligat desenvolupament
plurimunicipal. És evident que l'àmbit urbà de Girona, l'àmbit urbà del Reus-Tarragona, Reus-Tarragona més algun altre municipi, evidentment el metropolità, segurament seran àmbits d'obligat a això. La resta es tracta, diguéssim, d'incentivar, aquesta llei proposa incentivar-ho a través, diguéssim, del tema de competències, etc., doncs, l'ocupació. Això està passant. Això avui us puc assegurar que està començant a passar. Estan començant a passar canvis de paradigma, canvis de mirades de planejament, de visualització i de gestió del nostre territori. El divendres passat vaig estar reunit amb un ajuntament, Vic. Vic està fent un pom, però hi ha un territori, hi ha un sistema urbà que és el Santa Eugènia Taverna, el Santa Eugènia Vic, Folgueroles i Calldetenes, doncs que ens estan demanant, si us plau, com ho poden fer? Com poden fer aquest planejament supramunicipal? Però no perquè vulguin fer únicament un sol pom, sinó que el que volen és, tenen molt clar, de posicionar un sòl industrial a la intersecció entre l'eix transversal i la C-17, un gran sector que ja estava previst, que mai s'ha desenvolupat, que repercuteixi a tota aquesta àrea funcional en aquest conjunt urbà. Això és, ostres, torno a dir, és una cosa que és apassionant des del punt de vista d'aquest canvi de paradigma que està de mica en mica doncs, succeint. Ràpid. El sisè principi, fomentar i integrar les variables socials, econòmiques i ambientals. Jo crec que en algun cas ja ens hi hem referit. Les variables socials i les ambientals ja estan molt fomentades. Nosaltres el que sí que volem és acabar-les, diguéssim, de fomentar amb algo tan bàsic com que canviar la cultura, és una vegada més, canviar aquesta cultura de fer. O sigui, en el moment de fer el planejament, abans d'iniciar a fer qualsevol planejament, nosaltres ens hem de dotar d'aquests instruments ambientals, econòmics, socials. És evident que ha de ser determinant, abans d'iniciar qualsevol procés de planificació, tenir en compte, diguéssim, totes les necessitats i totes les realitats ambientals. I no com ara, que doncs, comencem a planificar i quan això encarreguem l'estudi de no sé què, després avaluem, no sé què, no sé què. O sigui, és tenir en compte. O el mateix passa amb les variables socials i econòmiques. Pel que fa a la variable social, nosaltres recuperem la figura de la memòria social. Per exemple, pel que fa al tema de les necessitats d'habitatge protegit, aquí també hi ha un principi molt important. I disculpeu perquè ara intento anar molt ràpid per no menjar-me més temps, però hi ha un principi molt important que nosaltres incorporem com a, diguéssim, com a polítiques d'habitatge públic, l'habitatge de lloguer. Pensem que des del punt de vista de les reserves d'habitatge públic en el nostre planejament, doncs, diguéssim, aquestes reserves s'han de circumscriure amb les polítiques d'habitatge de lloguer. És més, la pròpia llei incorpora mecanismes pels quals doncs, aquest habitatge de lloguer es pugui arribar, diguéssim, a construir. O sigui, doncs incorporem, després en Josep Maria ho explicarà, jo crec que amb una fórmula que espero que se'n surti, dels dos terços i un terç, dit ras i curt. Nosaltres diem... quan un municipi ha de rebre el sòl d'aprofitament urbanístic, sobretot amb sòls residencials, l'ha de rebre íntegrament amb habitatge protegit. I aleshores, una part del valor d'aquest habitatge protegit pot, això es fa, proposem des de la llei la facultat a l'Ajuntament, que li exigeixi al promotor que una part d'aquesta reserva, diguéssim, es compensi en producte finalista, amb habitatge ja construït. O sigui, de manera que el que se li cedeixi al municipi sigui la promoció o les promocions d'aquest habitatge protegit de lloguer. Per tant,
doncs, trencar la dinàmica. A Catalunya, doncs, en aquests darrers anys, hem desenvolupat sectors, tenim una quantitat exageradíssima de sòl de reserva d'habitatge protegit sense desenvolupar. Per tant, nosaltres busquem nous mecanismes. O sigui, tema número 1, important, l'habitatge públic de lloguer. Tema número 2, el sòl, diguéssim, d'aprofitament urbanístic ha de formar part del patrimoni municipal. Per tant, aquest ja no pot ser objecte diguéssim, de venda, etcètera, etcètera. I tema número 3, doncs, de quina manera establim nous mecanismes, nous instruments per poder fer real, doncs, la construcció d'aquest habitatge protegit. Bé, aquí havíem apuntat una sèrie d'indicadors de quin és l'estat actual del preu de l'habitatge de lloguer, com aquest habitatge de lloguer, veieu, està repuntant, de fet, aquests dies els mitjans de comunicació així ens ho estan recordant, doncs com, diguéssim, el promig a Catalunya i en cada un dels àmbits territorials està el preu repuntant d'una forma considerable. Per tant, doncs, és molt important, nosaltres ho fiem tot, doncs al mercat, o sigui, a la reserva de l'habitatge, o sigui, al parc públic d'habitatge de lloguer. Per tant, fixeu-vos-hi, mantenir la titularitat pública dels terrenys provenents de la cessió amb aprofitament urbanístic destinats a habitatges de protecció pública o a l'ús industrial. I això té molt a veure amb l'actualització de la memòria social cada 6 anys. Bé, res, ràpid. El 7è i el 8è tenen a veure amb els espais oberts. Planificar els espais oberts, proactiva i estratègicament. Bé, aquest és l'exemple que abans us comentava del Penedès. I nosaltres el que volem és, doncs, planificar els espais oberts des d'aquesta, torno al principi, des d'aquesta visió de conjunt de territori. I agafem, doncs, com a àrea, com a àmbits, cada una de les unitats de paisatge. Per tant, les unitats de paisatge són àmbits de referència de cara al desenvolupament de la planificació d'aquests espais oberts a través d'aquestes estratègies que us comentava amb anterioritat. És evident, la planificació en els espais oberts ha de deixar ser residual, o és descriptiva, conjuntural, i evidentment ha de fixar, doncs, l'hem de planificar, hem de fixar objectius, estratègies, en definitiva. Bé, aquí, també em saltaré aquesta imatge, després s'explicarà, diguéssim, els espais oberts, els tres tipus d'espais oberts, o, pel que fa als espais oberts, la gestió del parc edificat en els espais oberts. Doncs, quin és el drama actual del nostre mal anomenat sòl no urbanitzable? Doncs que tenim el 94% del territori, que tenim pràcticament mig milió d'edificacions repartides en aquest sòl no urbanitzable. I si això ara ho fem per superfície, etc., doncs aquí teniu les dades. Com que això és una presentació que després es penjarà, crec que hi ha moltes imatges que, per no entretenir-me, doncs les puc anar passant. I com això es va concentrant en funció del territori. Bé, em saltaré. I per tant, aquesta llei que persegueix? Persegueix incentivar la recuperació d'aquestes edificacions rurals i els seus valors. O sigui, volem corregir l'impacte ambiental, però sobretot l'impacte paisatgístic, aquest impacte paisatgístic negatiu. I per tant, donem, diguéssim, prevalència, donem prioritat, diguéssim, a qualsevol ús que es pugui desplegar en el sòl no urbanitzable, doncs, o bé a la recuperació, doncs, de qualsevol d'aquestes edificacions, o bé a mesures compensatòries des del punt de vista paisatgístic, doncs, a l'hora de poder compensar a través de la restitució, per dir-ho d'alguna manera, d'algunes d'aquestes edificacions. I després una altra qüestió important, el deure de reposició quan aquestes construccions esdevinguin en desús. O sigui, busquem mecanismes, fixem mecanismes que un cop s'atorguin usos en el sòl, en els espais oberts, doncs aquests usos siguin temporals, siguin una mena de concessions. Els que sou del litoral
Això ho coneixem molt bé, com les concessions que s'otorguen doncs són temporals i a més venen acompanyades d'unes garanties de que quan un cop acaba aquesta concessió hi ha l'obligació de restitució d'aquell element. Evidentment això no s'aplica a tots els usos, però sí que s'apliquen a una sèrie d'usos vinculats en els espais oberts. Regulem també els veïnats rurals, perquè creiem que és una realitat del territori que cal tenir en compte, que moltes vegades hem necessitat recórrer amb els sòls urbans i que creiem que si els regulem des dels espais oberts, doncs no cal anar fent aquestes taques de sòl urbà que a vegades són poc entenedores i dificulten. El nou és integrar el paisatge transversalment, aquest és un tema molt important. Més enllà de crear nous instruments, creem els plans de paisatge, els plans de paisatge com un instrument propositiu i proactiu de cara a la planificació de les polítiques de paisatge en l'ordenació del territori i a l'urbanisme. Òbviament, el que ja us he explicat, tota la realitat de les unitats de paisatge vinculades a la planificació dels espais oberts i fixem les directrius de paisatge a escala intermitja a través, una vegada més, a través d'aquesta figura dels plans de paisatge. En aquest sentit, hi ha hagut una experiència recent que ens ha servit també una mica com és, per exemple, el pla de paisatge de la Cerdanya. Hi ha un àmbit de la comarca de la Cerdanya catalana i francesa, a través de l'Observatori del Paisatge, hem creat un pla de paisatge que és un element molt proactiu de cara a la planificació urbanística, tenint en compte de cara a la planificació territorial i urbanística de tot aquest conjunt. I per acabar, el tema d'urbanitzacions. Molt ràpid, fixeu-s'hi. A la llei d'urbanitzacions hi van haver un total de 324 urbanitzacions que es van acollir en el programa de millora de la llei. D'aquestes, només 28 han conclòs, han acabat el procés. O, per exemple, la realitat de les urbanitzacions, quan abans us deia la temàtica de les urbanitzacions és un dels problemes més importants a nivell urbanístic que tenim a Catalunya. Recentment, en aquests darrers 2 anys, vàrem fer un catàleg, des de la Direcció General, un catàleg d'urbanitzacions. I aquest catàleg vam detectar o vam localitzar un total de 1.428 urbanitzacions. D'aquestes 1.428 urbanitzacions, de cada urbanització tenim una fitxa, i de cada una d'aquestes urbanitzacions n'hi ha 729 que en diem urbanitzacions pendents de regularització i 699 que considerem que estan regularitzades. Quin és el criteri de que estan regularitzades o no? Bàsicament, si estan recepcionades. Les 729 són urbanitzacions no recepcionades, en tant els hi manca, en major o menor proporció, les obligacions corresponents. Evidentment, la incidència econòmica que té això per qualsevol municipi és altíssim des del punt de vista que són teixits de baixíssima densitat, i per tant el sobrecost que té a l'hora dels municipis, a l'hora de mantenir els serveis públics, aquí hi ha una aproximació feta per un estudi que es va fer el 2016 en el País Valencià. Per tant, dit ras i curt, què proposem pel tema d'urbanitzacions? Nosaltres proposem establir una tipologia dins de la classificació dels assentaments urbans de manera, evidentment, el primer que fem és que aquesta llei, no és que ho prohibeixi expressament, però òbviament estableix els mecanismes perquè a Catalunya mai més es torni a reproduir aquest model urbanístic. O sigui, a Catalunya no hi pot haver cap tipus d'assentament urbà d'aquest tipus. És més, actualment estem en fase d'elaboració, no tan avançada com m'agradaria, d'un pla director d'allò que en diem de desclassificació bàsicament d'aquest tipus de sòl, perquè no us podeu ni imaginar la quantitat de planejaments generals, sobretot planejaments no adaptats a la llei 2002, que encara preveuen aquest tipus d'assentaments urbans.
que sortosament no s'han desenvolupat, però que estan latents. Per tant, el primer que hem de fer és doncs, esborrar, eliminar bona part d'aquests sectors. Però, òbviament, la llei, diguéssim, doncs, aposta doncs, pel que és el reciclatge urbà i, per tant, doncs, no permetrà doncs, que es reprodueixi aquest model. Però, i què fem amb el que tenim? Amb el que tenim, doncs, el que hem de fer és dotar-los d'allò dels mínims per tal de poder, doncs, no els podem pas eliminar. I, per tant, el que proposem és donar-los una situació singular de manera que, des del punt de vista de les seves obligacions, per exemple, a nivell de sistemes, a nivell de sistemes fixem, diguéssim, la flexibilitat, o sigui, la llei no fixa un percentatge mínim de sistemes. Això vol dir que les urbanitzacions a partir d'ara no tindran sistemes? Sí, les determinarà el cas a cas cada planejament municipal. Però entenem que cal, diguéssim, a més aquesta és una realitat que coneixem, no? Molts dels sistemes de zones verdes de les urbanitzacions són allò, barrancs, rieres, torrents, etc. No? Una altra qüestió és l'aprofitament urbanístic. Entenem que aquestes urbanitzacions no han de tenir aprofitament urbanístic, o sigui, en definitiva, anem sumant tota una sèrie d'accions que el que fan és aminorar al màxim el cost, l'obligació de cost bueno, que té el parcel·lista, que té el propietari, de cara a poder regularitzar la seva situació. Bé, escolteu, i poca cosa més. He intentat explicar en una hora, en quasi dues hores, o sigui, cosa que me n'he anat molt de temps, i m'ha estat molt, molt difícil condensar, perquè em deixo molts conceptes que espero que els meus companys siguin més endreçats que jo i siguin capaços d'incorporar-los, però, de debò, aquí veieu els 10 principis, el resum dels 10 principis. Darrere d'aquests 10 principis hi ha moltes qüestions que segurament doncs, no, avui o ara no he explicat, però que jo crec que és un canvi de paradigma molt important que a partir sobretot d'aquests indicadors que us recomano que amb tranquil·litat, amb paciència, ho pugueu visualitzar, entendreu molts d'aquests principis. Aquesta no és una llei feta, doncs això, si és una llei feta basada doncs, amb aquests indicadors, amb la realitat del nostre territori. I per tant, dit això, doncs, jo conclouria aquí la meva intervenció. Evidentment, tindria moltes ganes de parlar, diguéssim, d'aquesta llei envers, abans, al principi parlava d'altres iniciatives legislatives. Evidentment, aquí hauríem de parlar, per exemple, de la nova agenda urbana catalana. Sabeu que fa poc el govern va aprovar doncs, a l'inici de la nova agenda urbana catalana. I com aquesta llei impregna bona part d'aquests principis d'aquesta nova agenda urbana catalana o de l'agenda urbana catalana, o de l'agenda urbana doncs, de l'ONU Habitat, no? Bé, aquesta és una temàtica que algun dia doncs, ja abordarem de forma més monogràfica i ja tindrem la possibilitat. Moltes gràcies.